que tenen molts de compromisos, que faran el que podran, i nosaltres pensem que els compromisos són molt grans per la part de dalt i que aquí al final ja no ens quedarà res. I jo penso que ja en aquests últims anys ja tenim prou evidències de que el delta és un ecosistema molt fràgil, que té molts de problemes, que cada vegada en té més, que necessita aigua en abundància i de bona qualitat i sediments, i que tot el que quan parles l'únic que diuen és que fan el que poden, però aquí cada vegada arriba menys aigua i de sediments no n'arriba cap, perquè tots se queden en els grans embassaments que n'hi ha dalt. Jo una mica us volia explicar això i us volia dir que l'acte d'avui l'han convocat perquè la gent del Pirineu aragonès ha convocat una manifestació el dia 14 de novembre a Saragossa en contra de precisament el recreixement de IESA que volen tirar endavant. I volia que fórem tots conscients de que tinguem clar que embassaments és igual a transvassaments. És a dir, que en el moment que tinguin els embassaments fets, com baix d'aquí un parell d'anys o una mica més també tindran els canals fets, fer transvassaments serà molt fàcil. I per tant, els més afectats en tota aquesta història són precisament el nord del Pirineu pels grans embassaments que n'hi ha i que volen acabar de fer, i aquí al sud per l'aigua que no ens arribarà per tot l'emmagatzematge que tindran i que quan arribarà el repartiran. Per tant, pense que hauríem d'anar tots junts, que hauríem de ser conscients que és important la manifestació del dia 14 de novembre a Saragossa, perquè l'única manera que tenim de poder parar tota aquesta bogeria d'obres hidràuliques és en l'oposició de la gent, en l'oposició ferma. Perquè si pensem que han de ser els governs que ho han de parar, d'alguna manera jo crec que ja podíem veure que no. Que en definitiva els interessos que n'hi ha darrere de totes aquestes grans obres són moltes, són molt importants, i que l'única manera que veig viable ara per ara de parar-ho és que la gent siguem ferms, ens oposem, sortim al carrer sempre que convinga, per molt que jo ja sé que això és dur, que portem molts d'anys, però les coses estan com estan i ja ens agradaria no haver de sortir al carrer perquè estiguera tot clar, ens encantaria, però no ens deixen, ho sento molt però no ens deixen, és que no n'hi ha manera. I per tant jo ja només vos vull dir això, que embassaments és igual a transvassaments, i ara li passaré la paraula a Susana, que ella vos explicarà millor exactament com està fent les coses. La meva xerrada és una mica, crec que és una mica teòrica, d'explicar com funciona tot això dels plans hidrològics i els plans de conca. I per què? Perquè cada 2 per 3 estem dient i ara surt el pla de conca, ara surt el pla hidrològic, ara surt això, ara surt allò. I a vegades, entre tantes coses que han passat en tants anys, sembla com ens fem una mica un embolic. Llavors, ara en el moment que estem parlant del pla hidrològic de la Conca de l'Ebre. Llavors, la redacció d'aquest pla hidrològic de la Conca de l'Ebre és molt important perquè de lo que surti d'aquest pla hidrològic de la Conca de l'Ebre vindrà el que sortirà al pròxim pla hidrològic nacional. Si som capaços que en aquest pla hidrològic de la Conca de l'Ebre hi ha una proposta de cabals ambientals per al tram baix important, bona, a l'hora del pla hidrològic nacional proper que vindrà d'aquí 6, 7, 8 anys, una cosa així, llavors hi haurà menys cabal per transvasar. Penseu que tot el que passava dels 100 metres cúbics per segon que havia de cabal ambiental és transvasable. Per tant, com més gran aconseguirem que sigui aquesta xifra, el pròxim pla hidrològic nacional, aquell que ens va tindre davant dels Mossos, davant de la Guàrdia Civil, molts vegades no en recordareu, allò ho hem d'evitar. I la manera d'evitar és ara, en aquest moment, poder intervindre dins dels plans de conca, dins de tots els elements de planificació que haguen, poder intervindre, que sigui escoltada la nostra veu dins la mesura de les nostres possibilitats, per evitar arribar a aquell extrem que segurament igual hi arribarem, però haver pogut fer abans. La primera diapositiva, si vols una estació,
com soc una mica interactiva. La primera diapositiva és recordar què és la Conca de l'Ebre. La Conca de l'Ebre passa per 3 estats, França, Espanya, Espanya i Andorra, no? Però els 3 estats d'alguns se diu avui en dia. 9 comunitats autònomes, 18 províncies i té 3 milions d'habitants, dels quals nosaltres ne som 180.000. 180.000 aquí baix. Aquí, molt poquets comparats en tota la Conca i molt poquets comparats en els que tenim veïns a la resta de Catalunya i els que tenim de veïns a la part baixa al sud, a València. Per tant, som molt poqueta cosa al costat de tots estos. Però aquí estem i estem al punt més important al punt més important de la Conca de l'Ebre, on tot el que es faci a la Conca se nota els efectes. Llavors, en primer lloc, la primera diapositiva és una mica rotllo, si voleu, dirien alguns companys meus, és una mica explicar-vos com funciona això del Pla de Conca. El Pla de Conca l'any 2005 va fer, primer que tot, un estudi de delimitar com era la demarcació de la Conca de l'Ebre. Ha hagut intents de canviar aquesta demarcació i ampliar-la a la Conca del Sénia, o sigui, que el riu, les influències de l'Ebre arribessin al Sénia, ja estaríem a la porta del transversament a València. Sortosament, el canvi de demarcació o l'estudi de demarcació no es va aconseguir modificar, potser per la intervenció de gent. I també va haver en aquells moments la declaració, l'imprès, que era l'estudi de les pressions de quin estat se trobaven els rius. El 2007 havia d'estar un document que es diu l'esquema de temes importants, que eren de tota la Conca quins eren els temes que es podien considerar claus. La contaminació puntual, la contaminació difusa, els cabals, l'estat d'exemple una zona com el delta, els regadius, les infraestructures, és a dir, sembla que n'hi ha 27 o 28 punts que es consideraven com a temes importants i que s'havien d'estudiar i treballar-se. Aquest esquema de temes importants, una vegada s'ha fet, surt exposició pública. I quan surt exposició pública, els ciutadans, com nosaltres o qualsevol altre col·lectiu, pot fer al·legacions durant 6 mesos. Una vegada passat aquest període d'exposició pública, els tècnics de la Confederació fan un informe que el remeten al Consejo de l'Agua. El Consejo de l'Agua és un dels molts apartats que té la Confederació on són representades els regants, els hidroelèctrics, els ajuntaments, els polítics i també són representats els col·lectius com podríem ser els nostres. La nostra representació és minoritària perquè hi ha 85 membres i el món ecologista són 2, l'administració em sembla que són un 70%, és a dir, el debat, la discussió, la capacitat d'incidir en el Consejo de l'Agua o en qualsevol puesto d'estos és molt baixa. Per què? Perquè numèricament estan fets perquè els que manen tinguin el 70 o el 60% dels vots i per tant l'important és estar allà per enterar-te de com estan les coses, per a veure el que es cou, però no perquè tingues incidència a l'hora de canviar una votació. Però bé, això s'havia d'haver fet exposició pública a mitjan de l'any 2008 i al Consejo de l'Agua i també ha passat després. I a final del 2008 havia de sortir el primer esborrany del Pla de Conca, el desitjat Pla de Conca. El Pla de Conca seguiria el mateix procés que el més important, un període d'exposició pública en 6 mesos, Consejo de l'Agua, finalment el Pla Bo, i que hauria d'haver estat acabat a final de l'any 2009. Nosaltres recordeu que al principi de l'any passat diem aquest any s'ha presentat el Pla de Conca. Bé, això el 2009 ho deia. S'ha presentat el Pla de Conca. Estem parlant d'aquest calendari que no hem fet nosaltres, l'ha fet l'administració, l'ha fet la Confederació, però com sempre se l'han passat pel forro. I això havia d'estar presentat a Europa al 2010, al març del 2010. Europa això no ho va presentar, o sigui, perquè aquest calendari no l'han complit, i Europa els ha ficat un procediment d'infracció, està tramitant un procediment d'infracció per no haver complit això, juntament amb 2 o 3 estats més, entre ells estan Grècia, Portugal i Albània. O sigui, estem a l'altura dels països europeus, o sigui, no estem al capdavant dels països europeus, estem a la cua dels països. Com s'ha fet realment això? L'esquema de temes importants ja va sortir en 6 mesos de retard, però bueno, en totes les coses 6 mesos no és nada, no? Nosaltres vam
tindre 6 mesos justos, ni un dia més, perquè nosaltres els períodes estos, com a ells poden passar-se els terminis per fora, nosaltres no, ens van donar 6 mesos d'exposició pública i vam presentar